final, que anem cap amunt, i quan caiem a terra, la cançó s'acaba. Xim-pum. Per tant, hem de fer super, super, super coordinats. Hem de quedar molt i molt bé, sí? Escolta, Edu, per fer-ho, això ho hauria de fer tothom, eh? Tothom, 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 cap a baix, cap a baix, cap a baix, cap a baix. A veure si aconseguim passar tota la plaça. Sí? Preparats o no? Ai, amb ells ja no. Costant, tot a costant. Quan hi havia tempesta, jo arreglava el